Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré dels conceptes del món de l'anime. Les pel·lícules i sèries de televisió d'anime s'han convertit en una part de la cultura mundial en les darreres dècades. Quan descobrim aquest món, ens apareixen una pila de paraules que ens apropen conceptes nous. Anem a conèixer alguns d'ells. Anime és el terme que agrupa els dibuixos animats de procedència japonesa. Al Japó es fa servir per referir-se a l'animació en general. Al 1907 l'animació japonesa rep el nom de Senga Eiga, pel·lícules de línies dibuixades. Més tard es coneixerà amb el terme Doga, imatges en moviment, i finalment el 1960 passarà a dir-se Animation, que prové de la transcripció japonesa de la paraula anglesa animation. El terme anime prové de l'abreviació d'aquesta paraula. Quins tipus d'anime hi ha? Podem trobar pel·lícules, sèries de televisió, OVAs, les Original Video Animation, i les ONAs, les Original Net Animation. OVA és un Original Video Animation, un capítol especial fet per a ser llançat de forma directa i exclusiva en format domèstic, a diferència de les sèries d'animació que s'emeten per televisió. ONA, Original Net Animation, són animes, capítols especials o temporades creades específicament per la seva distribució a internet. Estan en creixement degut a la tecnologia i als canvis en els hàbits de consum dels joves. Molts animes van començar com a OVAs i després s'han convertit en sèries de televisió o pel·lícules. Altres OVA són fetes com a seqüeles, històries paral·leles o episodis extra d'una sèrie de televisió o pel·lícules. Les històries de l'anime poden venir de diverses fonts: arguments propis originals, adaptació de novel·les lleugeres, adaptació de manga, adaptació de videojocs o adaptació de sèries televisives amb personatges reals, els anomenats dorames. A més de la classificació per edats, els animes també es divideixen per gèneres, pel tipus d'històries o tot el contingut, encara que és normal que barregin diversos gèneres alhora. Hi ha alguns gèneres que són específicament japonesos. Per exemple, harem, un personatge masculí envoltat per múltiples personatges femenins que giren entorn d'ell. Quan la protagonista és un personatge femení envoltada per múltiples personatges masculins, s'anomena harem invers o revers. Yahoi, històries sexualment explícites o insinuants i relacions sentimentals entre dos homes. Yuri, històries sexualment explícites o insinuants de la relació sentimental entre dues dones. Ecchi significa lasciu o sexy, connotacions sexuals de manera més insinuant que específica, amb nusos, fanservice, postures provocadores o visibilitat de la roba interior. Hentai és l'anime pornogràfic. Kaiju significa monstre i tracta d'històries amb monstres colossals. Mecha, robots pilotats per humans. Idol, segueix a persones en el seu camí a convertir-se en superestrelles i tot el seu esforç. Slice of Life, històries de la rutina del dia a dia. Spokon, terme erroni dels seguidors occidentals pels animes esportius. En realitat és un subgènere, amb protagonistes que fan el que sigui per ser el millor en el seu esport. Survival Game, els personatges estan atrapats en alguns jocs de supervivència, generalment sàdics o violents. Magical Girls, noies que tenen algun poder especial o objecte màgic, normalment es dediquen a salvar el món combatent amb monstres. Al Japó la indústria presenta les noves produccions d'anime al llarg de l'any, dividides en 4 temporades: temporada de tardor, d'octubre a desembre; temporada d'hivern, de gener a març; temporada de primavera, d'abril a juny; i temporada d'estiu, de juliol a setembre. Una temporada dura aproximadament 12 capítols, ja que la tendència és la d'emetre un capítol setmanal i els mesos tenen 4 o 5 setmanes. Hi ha animes que duren 2 temporades, 24 capítols o més. L'any 2017 hi havia al Japó 255 productores d'anime. El 2019 es van emetre un total de 314 sèries d'anime a la televisió, 196 van ser noves produccions i 118 continuacions. Al 2018 la quota de la distribució digital de continguts va superar la del mercat domèstic, el home video, per primera vegada a la història, mentre el mercat estranger ja representava el 46,3% del pes total de la indústria de l'animació japonesa. Seiyu, actor de veu, designa els actors i actrius de doblatge de l'anime i de la ràdio.
Molts gaudeixen d'una gran popularitat al Japó i tenen molts fans seguidors. Opening són les seqüències de crèdits que hi ha a l'inici de les sèries d'anime. Ending són els crèdits al final dels episodis. Anisong procedeix de la contracció de anime song, cançó d'anime, que és la música utilitzada en l'anime. Al Japó es considera un gènere musical propi. Les sèries d'animació poden tenir àlbums amb la banda sonora que poden incloure l'obertura, marcada amb la sigla OP d'Opening, el tancament, marcada com ED d'Ending, la música incidental, cançons originals, les pistes i el drama narratiu. Molts seiyū de l'anime desenvolupen una carrera musical d'importància cantant aquestes cançons. Hi ha cantants i grups especialitzats en aquest gènere musical. Gaiden, història alterna, descriu una història paral·lela dins de la història principal. Es fa servir per tal de referir-se a un spin-off d'una obra publicada anteriorment, que no es considera oficialment una seqüela ni una preqüela. La història es pot dur a terme en un temps diferent a la de la història central. Normalment, un Gaiden no afecta la història original i en ocasions serveix per explicar o justificar esdeveniments que ja han tingut lloc a la història. És comú trobar gaidens a les sèries de manga, anime i videojocs per donar més detalls de la personalitat, el transfons o la infantesa d'un o diversos personatges. Fansub fa referència a sèries que han estat subtitulades per un col·lectiu de gent de forma gratuïta i altruista. Els fansubs estan molt presents a internet i han estat essencials pel creixement dels seguidors de l'anime fora del Japó. Fanservice són els elements que els autors inclouen per l'únic fet de satisfer els fans o espectadors i que poc aporten a la trama o al contingut. El més comú és el fanservice sexual, nus, pits enormes, visió de calcetes dels personatges, però poden ser d'un altre tipus d'elements, com les eternes seqüències de transformació de les Magic Girls o els llançaments de robots al combat o les seves conversions en megarobots. Una waifu o husbando és un personatge fictici d'anime o videojoc amb el qual un afeccionat otaku o gamer genera una mena de relació afectiva, considerant-los dones o marits ficticis. Waifu es deriva de la paraula anglesa wife, esposa. L'origen és l'anime Azumanga Daioh, on un personatge diu que una fotografia és de la seva my waifu, per la fonètica i pronunciació japonesa. Això va causar tot tipus de bromes dins de la comunitat otaku, fins al punt que el terme es va popularitzar a tot el món. Husbando pateix el mateix procés de romanització i es deriva de la paraula anglesa husband, marit. A la majoria dels països el concepte waifu es viu d'una manera lúdica, però al Japó s'ha convertit en un fenomen social. Els fanàtics nipons han creat tot tipus de productes i dinàmiques, com coixins i aplicacions, perquè l'experiència amb la seva dona o marit fictici s'acosti a la realitat. Besto waifu és quan algú té sentiments més complexos que una simple atracció física i vol casar-se i compartir la resta de la seva vida amb el personatge. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat als conceptes del món de l'anime. Gràcies a tots i bona sort!